Jo crec que el Barça és el millor equip del món, que ho ha demostrat, i que aquesta és la millor definició. Però crec que no li cal. Jo crec que inclús gent que li resulta difícil pronunciar Barça, països on la llengua, el so de fer Barça els hi costa, ho diuen directament. Jo crec que la marca del Barça és universal i, a més, és una marca basada en el bon joc. Jo crec que això és el que la gent admira i respecta i això és el que ha de seguir sent. Benvinguts a Més Club. Dissabte passat, Carlos Ruiz Zafón va ser a la llotja de l'estadi. L'autor de la recent publicada novel·la El prisionero del cielo viu a Los Ángeles. Així ens definia el Barça des de la distància l'escriptor també de La sombra del viento, una nova personalitat dins del món de la cultura que elogia el Barça. Comencem així el programa amb elogis, que no està mal, però tenim més temes que repassem en sumaris. Ens farem ressò de l'inici de la campanya informativa del Camp Nou sense fum. Va ser dissabte passat en el partit contra el Saragossa. Veurem com la FCB Escola es consolida al territori i s'expandeix més enllà de les seves fronteres. I acabarem fent balanç amb el directiu en cap de la Comissió Social, Pau Vilanova, del primer any de vida de l'Oficina d'Atenció a les Penyes. Dissabte el club va engegar i amb èxit la campanya informativa perquè els socis i els aficionats coneguin la prohibició de fumar a l'estadi. La prohibició a l'espai exterior serà efectiva i total al gener del 2012. Els passadissos interiors ja és real i la controlen els empleats del club. Des de la directiva es fa una bona valoració de l'actitud del públic en el primer partit. Els socis i aficionats que van assistir dissabte al Camp Nou van comprovar in situ la intensa campanya informativa del club sobre la prohibició de fumar al Camp Nou. Els assistents van rebre fulletons i van poder veure com els torns de l'estadi informaven de la prohibició de fumar als passadissos interiors. Era el primer dissabte en què el personal vetllava per controlar aquesta prohibició dins l'estadi. Empleats del club van repartir xapes i informació de la campanya del Camp Nou sense fum. Altres impactes visuals de la campanya van ser la lona a la passarel·la d'accés al museu, la publicitat dinàmica de l'estadi i la imatge de l'acció en totes les entrades adquirides a les taquilles del club, Servicaixa i internet. Cal recordar que la prohibició de fumar als passadissos i als patis interiors del Camp Nou ja està vigent, mentre que la prohibició de fumar a la graderia entrarà en vigor l'1 de gener del 2012. Correcte, és així. A partir del gener hauran de fer els fumadors un exercici solidari. Jo crec que és un exercici solidari amb la resta de consocis aficionats i sobretot un exercici de salut també, i deixar el tabac durant aquestes 2 hores i passar els nervis sense fumar. I doncs això, és un exercici que crec que ens anirà bé els que fumem o els que no fumen i a tothom. Per la seva banda, Josep Maria Bartomeu, al final del partit contra el Saragossa, es va mostrar satisfet de l'acollida de la normativa per part del públic. De moment és informativa, informem a la gent, ha estat molt ben acollida. Jo crec que des d'aquí hem d'agrair al soci del Barça que avui tots els que han vingut han complert perfectament, han estat molt educats en tota la gent que anava informant, i els hi hem d'agrair, perquè això al final és una sensibilització envers els nens principalment, i crec que el soci ho està agafant amb moltes ganes, i crec que al gener, quan això s'implanti, no serà cap problema. Recordem que l'Assemblea va aprovar per àmplia majoria l'extensió de la prohibició a tot el recinte. Seguim al Barça-Saragossa perquè hi va haver una altra novetat. Era el primer partit sense els pals que aguantaven les xarxes dels gols. Així, els socis que seuen habitualment en aquestes localitats van veure molt millor el compromís, sense cap mena de barrera visual que els fes bellugar per veure millor les imatges. Feia més de 10 anys que aquests pals eren allà. Els socis fins ara afectats estan molt satisfets. A mi em sembla molt bé, perquè ara ja no es trobaran a ningú i veiem el futbol millor. Jo crec que sí, perquè és el que diu el company. Vull dir, aquí el que agafava la meitat del pal és que no veia. Si no se'm posa un armari aquí davant, de conya. La verdad es que se nota bastante porque se ve mejor. La visibilidad aumenta. Home, jo crec que ja som tots molt d'allò i bueno, ja es veu, ara ja no hi ha problemes que hi havia antigament. Vull dir que ja tot va millor, sembla, no? A mi precisament, el meu asiento sí que em molestaven. El que passa que l'assiento aquest, com que és d'un company meu i no ve mai, doncs ja m'assiento aquí. Però com que jo estava a l'assiento d'allà, el tenia davant mateix i la veritat em molestava molt. Estupendo, perquè ja quan es va inaugurar el camp ja no hi eren. I per culpa dels de baix,
Llavors van tenir que posar la red, perquè tiraven coses i coses i coses, a part d'això. I llavors van tenir que posar la red. I això ens molestava a nosaltres. La red, primer que tot, era més gruixuda. També, això primera. Després la van canviar i la van posar més fina. I també van agafar i van dir, bueno, millor, però van quedar els pals. Després han tret la red, van dir, bueno, més un... I així, a poc han anat tal com estaven abans. Em sembla molt bé, una bona iniciativa. El que haurien de fer és treure els vidres, també. Que en el gol surt no hi són. No. Els vidres són vidres, però molesten. A Més Club sempre intentem fer-nos ressò també de les notícies que afecten els socis més menuts, els nens i nenes, petits, atents. Voleu un bon premi? Fixeu-vos ben Pep Guardiola i les seves alineacions. Ja fa 4 temporades que els més petits poden jugar a fer de Pep Guardiola, és a dir, encertar l'alineació de cada partit de Lliga, apostar per qui jugarà i qui es quedarà a la banqueta i, per tant, pensar com l'autèntic entrenador del Barça. A través del lloc web www.fcbjunior.cat, els petits aficionats blaugranes poden jugar a fer de Pep per les properes jornades i guanyar una samarreta signada per Leo Messi. Després de 4 anys, els petits Peps són cada dia més fidels, ja que es posen a la pell de Guardiola cada cap de setmana. Actualment tenim quasi bé 5.000 registres de nens que participen durant tota la temporada. Tu pots participar a l'alineació d'un partit en concret o 2 partits en concret, el premi dels quals és les entrades per accedir a l'estadi, un partit de Lliga, o pots estar constant durant tota la temporada, amb la qual cosa els primers del rànquing tenen el premi d'assistir a un entrenament del primer equip. I és que la constància i la dedicació té premi, i ja han estat molts nens els que han disfrutat d'un entrenament del primer equip o de conèixer de primera mà a Guardiola. Primer mirava una mica els partits de pretemporada de qui ens faria jugar o així, o qui se reservava i així, i després, doncs, no sé, també una mica de sort, els resultats i així, però bueno, bé. Intento seguir al Barça y veig molts partits del Barça. Ahora el Barça tiene más copas que el Madrid y los jugadores están más contentos de ganar. Han hecho buenos fichajes, por eso me gusta mucho el Fútbol Club Barcelona, porque es el mejor equipo del mundo. Aquest Nadal, però, els nens d'entre 3 i 15 anys també poden participar en un concurs de dibuix de postals nadalenques. La guanyadora serà la postal que el club farà servir per felicitar els socis. Poden fer-nos un dibuix de Nadal en la plantilla que es poden descarregar del web Junior. El tema d'aquest any és l'estrella de Nadal i el dibuix guanyador, el que considerem el jurat que tenim més xulo, és el que representarà el club a la felicitació de Nadal d'enguany. I és que tots aquells que vulguin afegir-se al concurs nadalenc encara tenen temps fins al dia 25 de novembre. I dissabte passat, dilluns passat volíem dir, es va presentar a la capital de Corea del Sud la primera FCB Escola del Barça a aquest país. L'acte va comptar amb la presència de Xevi Mercè i de l'exjugador del Barça, Julio Alberto. Després de prop d'un any de gestació, el projecte s'ha presentat públicament davant de més de 100 persones i de molts mitjans de comunicació. La FCB Escola de Corea del Sud és un projecte molt ambiciós que es desenvoluparà al país asiàtic en els propers 3 anys. Ara és el moment en què es faran les proves de nivell a més de 2.000 nens, dels quals se'n farà una tria de 250. El director tècnic d'aquesta escola serà Josep Seré, exjugador del Barça, Mallorca, València i Vila-real. I més novetats relacionades amb la FCB Escola. En sumaris us dèiem que està en bona forma i en un moment d'expansió internacional. Això coincideix amb la seva consolidació aquí, a Catalunya. Un exemple són els campus que es fan constantment. Ara us informarem dels propers. Els campus de Nadal, una notícia que també interessarà als aspirants a porter. Aquestes vacances de Nadal tornen als campus de l'FCB Escola. Es tracta de 3 jornades d'entrenament i altres activitats per aprendre, millorar i perfeccionar els principals gestos tècnics del futbol adreçat a tots els nens i nenes nascuts entre els anys 2000 i 2006. El FCB Camp Nadal 2011 està dirigit tant a alumnes de l'FCB Escola, de l'FCB Escola de Tecnificació, així com a nens i nenes d'altres escoles i clubs esportius. El període d'inscripció finalitza el dimecres 16 de desembre del 2011.
Aquesta activitat tindrà lloc a la ciutat esportiva. Paral·lelament a l'FCB Camp Nadal 2011, se celebrarà al mateix espai un campus especialitzat pels més petits que tinguin com a ídol a Víctor Valdés. El FCB Porters 2011 tindrà lloc a la ciutat esportiva del 27 al 30 de desembre. Aquest campus està adreçat als nens i nenes nascuts entre els anys 98 i 2006, que vulguin millorar els principals aspectes tècnics i tàctics del porter de futbol i descobrir la filosofia i la metodologia d'entrenament dels porters del Barça. La inscripció es pot fer a través de la pàgina web a la pestanya d'FCB Escola o al site de la FCB Júnior o bé presencialment a l'OAB. Aquest octubre ha fet un any de l'Oficina d'Atenció al Penyista, l'OAP, una oficina d'informació i servei personalitzada i exclusiva per les penyes. 12 mesos després, el club i les penyes estan satisfetes de la coordinació i la comunicació i treballen 11 persones exclusivament per servir de la millor manera als penyistes. Hem parlat amb el directiu en cap de la Comissió Social, Pau Vilanova, sobre aquesta qüestió. Molt positiva. Ha sigut una resposta fantàstica per part dels penyistes i per part del propi club, que estem extremadament satisfets. Hem de tenir en compte que, per exemple, que hem atès més de 3.000 persones que han vingut aquí, han passat per l'oficina. S'han atès més de 12.500 preguntes telefòniques, qüestions que ens han plantejat, representa un 30% més d'increment, des que les penyes saben que poden dirigir-se a nosaltres. L'any passat vam rebre i es van contestar més de 7.500 mails, que representa un increment del 42%, a més de poder donar resposta i satisfacció a les penyes. També acollim a l'oficina del síndic de les penyes. I amb la informació relacionada amb les penyes posem el punt i final al programa d'aquesta setmana. Us esperem, i de debò, la setmana que ve. Per seguir informats ja ho sabeu, ho podeu fer a través dels informatius de Barça TV i de la web del Barça. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins la propera.